Seguidament, el senyor Carles Trinxant ens dedicarà unes paraules com a Batlle de Móra la Nova. Així doncs, li demanem que pugi a l'escenari. Laia La Sala i Paula Martos, pubilla i hereu de Móra la Nova entrants. Marta Lleveria, Júlia Linde, Saúl Figueroa, Guillem Rovira, damiseles i fadrins de Móra la Nova d'aquest any 2024. Esteu nerviosos davant d'aquest repte que teniu? És normal, eh? Ara que no en sent ningú, jo també ho estic de nerviós. Però si em permeteu un consell, gaudiu. Gaudiu del moment, gaudiu d'estany, perquè serà uns actes que serà difícil que poguéssiu recordar, que poguéssiu repetir. I estic segur que al llarg de temps lo recordareu. No us preocupeu, teniu tota una regidoria de cultura, la Maria, i tota una comissió que treballarà perquè no us passi, perquè us ho passeu d'allò més bé. Treballadors municipals, comissió de festes, entitats culturals, lúdiques, esportives municipals, regidors i regidores de l'Ajuntament de Móra la Nova i en especial a Laura. Amics, amigues, veïns, i tots aquells que voleu acompanyar-nos al llarg d'aquests dies tan emblemàtics per als moranovencs i moranovenques. Benvinguts tots i totes al pregó de la Festa Major d'aquest any. Aprofitant aquest espai, podria parlar-vos extensament de les millores organitzatives realitzades durant aquest any en les diferents seccions municipals amb la finalitat de millorar el seu funcionament i l'atenció del ciutadà. Però no, avui no toca. O de les obres del barri de l'Estatut, o de l'instal·lació dels nous filtres dels dipòsits d'aigua potable, o de l'inici de les obres dels vestidors. Però no, avui tampoc no és el moment. O de la multitud de reunions realitzades amb la finalitat de posar en marxa les ajudes dels fons de transició nuclear per a reactivar el teixit comercial i empresarial municipal, amb diferents línies d'ajuda que aglutinen un import de quasi 650.000 euros. Però no, avui tampoc no toca. Ja tindrem moltes ocasions per fer-ho més endavant. Avui toca parlar de la nostra esperada Festa Major. Una Festa Major que, marcada per les limitacions pressupostàries que hem hagut de realitzar des del consistori, però que gràcies a tots i totes els que fan possible continua oferint una gran qualitat d'activitats per a totes les edats, que esperem que gaudiu amb la mateixa il·lusió i amb la mateixa que han estat dissenyades. Malauradament, enguany, com he comentat abans, no podem comptar amb la presència de la nostra regidora de festes, la Laura, però us puc assegurar que des de la Comissió de Festes i el Consistori es treballarà de valent perquè la seva feina al llarg d'aquest any no es vegi desmerescuda. Des d'aquí vull tornar a traslladar-li els meus ànims per part de tots, a ella i a la seva família. També vull fer un agraïment molt especial a tota la Comissió de Festes, que vetllarà perquè tot funcioni correctament. La Míriam Vinaixa, la Montse Soler, l'Eva Vilanova, el Frederic Giné, la Olga Pena, l'Albert Lleveria, la Sònia Solà, la Maria Senta Vidiella, Carlos Vidiella, Jordi Giné, Montse Perelló, Joan Ramon Casanova, Roger Marco, Josep Ramon Pena, Lourdes Casador, Vicky Rejano, Laia Muniesa, Sergi Benaixes i l'Eva Barabona. Aquest any, Carlos Vidiella, no ens hem deixat a ningú. Anem millorant, que ja és molt. Tenim un gran equip humà que ha de coordinar multitud d'actes que realitzaran al llarg dels 10 dies d'aquestes festes. I ja us dic que no és fàcil, gens fàcil. Carrers tallats, restringir circulacions, muntar i desmuntar escenaris, preparar begudes, repartir cadires, entre altres tasques. I com no pot ser d'una altra manera, també vull agrair tot l'esforç que aquests dies està realitzant els treballadors municipals. Brigada, vigilants, oficines, entre altres. Són moltes les persones que tenim al darrere d'aquestes festes major i que sense ells no seria possible. D'aquí també vull fer un incís per posar en valor l'esforç i l'entrega de moltes entitats municipals, que moltes vegades no es comenta la seva actuació que tenen en festes, que gràcies a elles podem gaudir d'una festa major molt més nostra i molt més de casa. Penseu que les entitats municipals tenen aquest punt d'estima social que no trobem en activitats realitzades en empreses forènies. I això és un aspecte que cal tenir molt present. Gràcies, Club de Futbol Sala, Colla de Diables Massovers, Llars de Jubilats i Pensionistes, Club Cicloturista, Associació Cultural Els Descarrilats, Club de Twirling i Banda de Tambors, Parroca Nostra Senyora del Remei, Colla Gegantera i Grallera, Societat de Pesca a l'Esquila, Anguila, Quintos del 2006, l'AFA de l'Institut Escola 3 d'Abril, CUP, Club de Futbol Atlètics i Club de Remels Masos. Gràcies a totes vosaltres per la vostra implicació
i a tots aquells que ajudeu a que el treball al llarg de l'any sigui que tinguéssim unes entitats amb molta vitalitat. I si em permeteu, vull fer una crida i encoratjar a la resta d'entitats municipals a que participin, que organitzin actes, que siguin actors actius de la nostra festa i que ajudin a fer créixer la nostra festa major fent-la molt més social i participativa. Reitero, gràcies a tots i totes per fer possible la nostra festa major. I com no, també vull tenir unes paraules pel nostre pregoner, en Salvador d'Alegria, el nostre Salva. Tot un referent al nostre municipi i sempre vinculat a diferents àmbits culturals de la nostra localitat. Tu segur que no estàs nerviós, perquè ja fa molt de temps que estàs acostumat a parlar davant d'un públic tan nombrós. I a tu, que no et fan por els escenaris, al llarg de la teva trajectòria podem destacar, entre altres, la teva etapa de regidor de cultura en diferents legislatures, la direcció del grup de teatre local i de la ràdio local de Móra la Nova. Gràcies, Salva, per la teva aportació al llarg de tots els anys al teixit cultural municipal i per acceptar ser pregoner i donar el tret de sortida d'aquesta festa major. El cert, Salvador, és que ets un reflex d'aquell eslògan televisiu que fa molts anys es deia: la feina ben feta no creua fronteres. Actualment, cal destacar-ne algunes. És director del grup de teatre amateur de Móra d'Ebre i al llarg del temps has estat coordinador de diferents mostres de teatre amateur que han realitzat a la nostra localitat veïna. I al febrer d'aquest any vas estar premiat en la 5a edició de la Nit de la Comunicació, organitzada per la demarcació de les Terres de l'Ebre del Col·legi de Periodistes de Catalunya, on un grup de 13 comunicadors i periodistes del territori van rebre una merescuda reconeixença per la seva trajectòria professional dins de la comunicació. I com no, tu estaves entre elles. Salvador, tot un honor per Móra la Nova que et tinguem com a pregoner. La festa major és un dels moments de l'any en què unim com que ens unim com a poble, com a veïns. Gaudim tots junts i ens cohesiona mitjançant l'esbarjo al voltant de taules de sopa de germanor, la pista de ball o animant a les nostres muletes a la vora del riu. I és que en aquests moments encara ens semblen secundaris, també són necessaris per reforçar els nostres llaços com a veïns de Móra la Nova, per unir-nos. Per això tenim un total de 53 activitats destinades a encabir els gustos de tots, grans i petits, joves i no tan joves, balladors i observadors, riallers i no tan riallers, tots i totes podem trobar un raconet en aquest ventall d'actes tan nodrit. L'únic que demano és una sola cosa, una. Sols demano que tinguem respecte i empatia per a tots aquells veïns i veïnes que amb la seva decisió han pres unes altres alternatives. I amb això em refereixo explícitament als joves que fan botellot pels carrers del voltant del poliesportiu esperant que s'obri la taquilla. Tenim veïns i veïnes que cal respectar la seva decisió de no participar en les revelles i que volen descansar i vetllar perquè no es malmitin les seves propietats. Amb aquest tema vull ser molt clar. La festa d'uns acaba on comença la decisió al descans dels altres. Repeteixo. La festa d'uns acaba on comença la decisió dels descans dels altres. I des de l'Ajuntament serem molt contundents amb aquest aspecte. S'han pres mesures i, si és necessari, les complementarem. Volem unes festes lúdiques i inclusives, on tots i totes puguem gaudir al màxim, però amb respecte cap a les decisions dels nostres veïns i veïnes. Així doncs, prepareu-vos per gaudir tots els espectacles repartits per diferents escenaris que tindrem als nostres carrers i places del nostre poble. Que el seny acompanyi la festa i que, sobretot, el bon ambient sigui el protagonista d'aquests dies. En nom propi i en tot de tot el consistori, us desitgem molt bona festa major a tots i a totes. A gaudir-la. Visca Móra la Nova. Bé. Ara ja, amb la presentació feta del pregoner per part del batlle, és l'hora de cridar-lo a l'escenari. Un fort aplaudiment per al senyor Salvador Alegria Vitalla. Moltes gràcies. Gràcies. Diu l'alcalde que jo potser no estaré nerviós i no és veritat. El cert és que quan te fiques davant d'un públic tan nombrós i a més a casa teva,
la responsabilitat creix moltíssim i això fa que els nervis, evidentment, se multipliquin. Quan l'alcalde i la regidora de festes em van proposar ser el regidor de, perdó, el pregoner de festes d'aquest any, la veritat és que em vaig posar molt content, em vaig sentir molt orgullós de que haguessin pensat en mi per fer això. Però, per altra banda, me van ficar en un compromís perquè la primera idea que vaig tindre va ser: i ara, a tota aquesta gent, què li explico? Començarem pel començament. Què us sembla? I el començament és les salutacions. Senyor alcalde, regidora de festes, absent, regidores, regidors, pubilles, hereus, veïns i veïnes, molt bona tarda. És un plaer estar aquí amb altres avui, en aquest pregó d'inici de la festa major, i és un plaer per moltes raons. Vaig néixer al carrer del cementeri, quan es deia García Morato i que ara porta el nom de Francesc Macià. Allí vaig fer les meves primeres passes i m'alegra veure per aquí persones que quan jo començava a caminar ja corrien. Llavors els carrers eren de terra, cosa que era ideal per fer forats, per jugar a les boles o per llençar els tellos contra els patacons. Per les tardes ens embadalíem mirant com tornaven els carros del tros i ens admiràvem com eren de grans les mules i els machos, tot i que ja sabeu que quan ets un crio tot et sembla més gran del que és. Dels meus primers temps a la ràdio, perdó, em ve el costum de posar banda sonora a les coses i si hagués de triar un tema musical aquells anys, inevitablement triaria per nostàlgia un tema que el van popularitzar primer Los Panchos i després Rocío Dúrcal. ¿Cómo han pasado los años? La meva primera joventut, com la de molts altres del poble, va passar pels locals de la OGE, que a les primeries dels anys 70 ens oferia la possibilitat de formar part de la banda de cornetes i tambors i de participar en diverses activitats esportives i de lleure. En el decurs de pocs anys, l'evident decadència del règim i de les persones encarregades de l'estament van fer que les activitats, diguem-ne, oficials, desapareguessin. Va ser llavors quan uns quants dels que per allí ens trobàvem vam organitzar un ball discoteca, en franca competició amb les discoteques de l'altre costat del riu, a les que no podíem accedir per qüestions d'edat. Estic convençut que molts dels que esteu aquí ara recordareu aquelles sessions de ball en les que cada cop que es reclamava menys il·luminació, sobretot a l'hora de la tanda dels lentos. Si hagués de triar una cançó per amenitzar aquest comentari, no dubtaria en triar Hey Jude dels Beatles, tema que era molt demanat, ja que la seva durada és de quasi 8 minuts. I això, a l'hora del lento, es valorava molt. Dels anys 70 recordo amb molt carinyo el temps que vaig passar al Saló Parroquial, on vaig coincidir amb molta gent amb qui compartia inquietuds i aficions i on vam posar en marxa, per exemple, un esplai que tenia el nom de Ocells i en el que cada grup de menuts participants portava el nom d'un au. Jo era un dels que ens encarregàvem dels més grandets i recordo que érem els voltors. Al Saló també vam posar en marxa una revista, Gent Jove, que editàvem amb la multicopista de la parròquia, que no va tenir gaire durada però que ens va ajudar molt a interessar-nos per les coses, per conèixer-nos millor i per buscar resposta a les preguntes que ens plantejava la vida. Eren anys en què l'agitació política era habitual i el nostre ímpetu juvenil es feia evident en moltes de les nostres accions. La banda sonora d'aquells anys podria ser molt variada, des de La Gallineta, de Lluís Llach, a La Casa del Sol Naixent, en la versió dels Dracs, o Soy Rebelde, de Janet. Amb el pas del temps, els costums van canviar i ja quan vam poder accedir a la discoteca dels grans i trèiem a ballar alguna noia, per trencar el gel dèiem allò de estudies o treballes. Però tot anava molt a pressa i els anys 80 van irrompre amb molta força i el nostre posat va tornar-se més indolent, o si voleu, passota. Sobretot quan, imitant els Burning, deixàvem anar allò de què hace una chica como tú en un sitio como este? Les respostes acostumaven a ser molt diverses, però moltes vegades, potser quasi totes, ens quedàvem repenjats a la barra amb el cubat a la mà. Tots coneixeu la meva dedicació a la ràdio, que justament en aquestes dates de començaments d'agost de Festa Major compleix 40 anys. La ràdio és comunicació i amb aquesta premissa, una colla d'il·luminats, vam intentar posar fil a l'agulla per a que el nostre poble disposés d'un mitjà per a que tothom pogués dir la seua, conreant un món que per a tots era desconegut.
Han estat molts anys de ràdio al llarg dels que he tingut el plaer de compartir micròfon, il·lusions, moltes satisfaccions i algun que altre mal de cap, amb un molt nombrós grup de persones que en un moment o altre m'han fet costat i amb els que, no ho dubteu, he après moltes coses. Els primers anys de la ràdio van propiciar que molta gent s'apropés al mitjà, no sols per fer programes, també per col·laborar amb tot un seguit d'idees i activitats que des de l'emissora s'impulsaven. Va ser el cas, per exemple, d'una cursa de motos que es va fer als carrers del Poli, d'una festa nocturna a les piscines, de diverses col·laboracions amb la Marató, d'una festa rave a l'esplanada darrere del CAP, de la gincama radiofònica que la van fer durant bastants anys i també de dues edicions de la Festa de la Mona que es van organitzar a l'Obadera de Pedret amb molta gent col·laborant i que va tindre gran acceptació popular. Amb diversos integrants actius de la ràdio, per aquells anys es va impulsar també la revista Magazine, de la que es van editar 12 números, una revista de manufactura totalment artesanal que destacava per oferir una concepció informativa fresca, que es recolzava en una maquetació diferent cada vegada i amb un apartat visual molt potent. Com deia molt bé l'alcalde abans, a començament d'aquest any el Col·legi de Periodistes em va concedir, juntament amb altres persones de les nostres comarques, un reconeixement per tots els anys passats a la ràdio i per la tasca realitzada. Com ja vaig dir el dia del lliurament, aquesta distinció la faig extensiva, avui també, a totes les persones que han passat per l'emissora municipal posant el seu gra de sorra, col·laborant per a que la ràdio sigui una realitat palpable. Amb molt orgull us he de dir que algunes d'aquestes persones que van començar a Ràdio Móra la Nova han fet de la comunicació la seva professió. Els temps heroics de la ràdio ja han passat i el mitjà s'ha posat al dia amb les noves tecnologies, però encoratjo els responsables, no sols del funcionament del mitjà, sinó també de la gestió, a que facin tot el que sigui possible per a que l'emissora segueixi funcionant, donant informació i posant banda sonora a la vida municipal. Ja que parlem de comunicació, voldria recordar la meva col·laboració amb Telemasos, una iniciativa que va durar menys del que ens hagués agradat, però amb la que, per exemple, vaig tenir el plaer de participar, juntament amb els membres del grup de teatre del Col·lectiu de Dones, en la gravació d'una sèrie dramàtica, Amagats en el passat, que tot just abans de la pandèmia van poder veure al Casal. La banda sonora d'aquest apartat, relatiu a la ràdio i als mitjans de comunicació, atès els canvis patits en tots aquests anys, podria ser la que ens ofereix la cançó de Presuntos Implicados, ¿Cómo hemos cambiado? Sempre m'ha agradat molt caminar. Penso que en aquest fet hi ha un component genètic important. El meu avi matern era pastor al Pirineu d'Osca i el meu pare era un gran aficionat a la caça, afició que no he heretat, però sí el plaer de caminar per senderes o camins, de vegades difícils de trobar, per conèixer indrets magnífics, la majoria dels quals són aquí a la vora, per les muntanyes de Tivissa o pels ports, per les serres de Pàndols o Cavalls, pel Montsant o per les muntanyes de Prades, per la Terra Alta o per Sant Jeroni. Llocs que he tingut el plaer de compartir amb una colla de gent caminadora, entusiasta i esforçada. Sincerament, us recomano caminar. Cada dia com a manteniment de la forma física i ocasionalment més lluny per gaudir de tot el que ens ofereix la natura. A totes aquelles persones amb les que he compartit camins, voldria dedicar diversos temes musicals. Per als més veterans, Camino Verde, de Juanito Segarra. Per a tots, Me'n vaig a peu, de Joan Manuel Serrat. La meva afició al teatre sempre m'ha acompanyat i en els darrers anys és una activitat que m'ha donat moltes satisfaccions. Tant a Móra d'Ebre com aquí a Móra la Nova comparteixo escenari amb persones que estimen el teatre i que s'esforcen a l'hora d'assajar en uns horaris de vegades complicats. El teatre és una altra manera de comunicació, potser la que requereix una dedicació personal més intensa. Dedicació amb la que aprenem a posar en comú coses amb qui t'acompanya a l'escenari. Dedicació que et permet posar-te en la pell d'altres, de personatges que no t'havies plantejat mai i d'experimentar sentiments i sensacions totalment alienes a la teva manera de ser. Compartir vivències, tristors i rialles. Compartir, en poques paraules, vida. Si hagués de triar un tema musical per il·lustrar aquest apartat, no dubtaria en decidir-me per una cançó que aplega molts i molts personatges, que anima la convivència i el bon rotllo. Qualsevol nit pot sortir el sol. Si alguna cosa he d'agrair, i són moltes, als meus pares i a la meva germana, és que m'hagin ensenyat el respecte pels altres i a estimar la vida,
Direu que amb el meu cognom no podia ser d'una altra manera. A vegades no és fàcil, també us ho asseguro. Però si em permeteu, en aquest punt us voldria llegir uns versos del meu amic Flixanco Albert Guiu, una persona de gran sensibilitat. Pintem les persones de batecs de plenitud i deixem-nos pintar el cor d'alegria per aquelles persones que duen la màgia dins cada bri del seu ser creatiu. Ningú sense un somriure. Però si hagués de fer un resum de la meva personalitat, podria dir que el que ha marcat tota la meva vida ha estat la curiositat. Curiositat per conèixer llocs llunyans i propers, per conèixer persones i costums, per llegir coses diverses i per saber coses diferents. Aquesta curiositat m'ha mogut a fer moltes coses al llarg de la vida i espero que ho segueixi fent, que m'acompanyi despertant amb la seva espurna aquesta inquietud per saber més sobre tot el que m'envolta. Una música ha d'acompanyar tot això i no és cap altra que el tema de Lluís Llach, cal que neixin flors a cada instant. Anirem acabant. Quan vaig rebre la invitació per fer aquest pregó em van vindre al cap moltes coses i moltes s'han quedat al tinter, per raons òbvies. Per raons òbvies d'espai i de temps. Els anys que he treballat al CAP de Móra la Nova, les tres legislatures que vaig formar part de l'Ajuntament com regidor, els anys que van pertànyer a la Comissió de Fires, el temps que vaig formar part activa de l'agrupació del Remei, la participació al Club de Lectura de la Biblioteca, al programa L'Èxit, amb el Col·legi 3 d'Abril, al taller d'escriptura amb diferent gent de la comarca, el temps que dediquem al Cine Club cada mes i que estem fent ara mateix, i moltes altres activitats que farien la llista molt i molt llarga. Tan llarga que la recopilació ha ocupat tot un volum en una edició de butxaca que podeu trobar a l'estand que hem preparat aquí al final de la plaça i que us sortirà a bon preu. És broma, és broma. Sols em queda en aquest tram final fer uns precs. Per començar, que s'acabin les guerres i les matances d'innocents. Que les persones que es dediquen a la política deixin de buscar enemics i centrin els seus esforços en tasques que facilitin aconseguir objectius comuns que interessen a la població. Que cadascú de nosaltres ens preocupem més pel medi ambient en general i procurem deixar als que venen darrere, que han de ser millors que nosaltres, un entorn on es pugui viure. Per no allargar-ho més, hauríem de fer cas a la lletra d'una cançó dels Beatles, All You Need Is Love, tot el que necessitem és amor, un motor poderós que massa sovint tenim amagat. I ara sí, pel que fa a la nostra festa major, us vull aconsellar que gaudiu i participeu dels actes i activitats que la Comissió de Festes proposa, que són molts, molt variats i per a tothom. Que viviu la festa plenament, en tots els sentits, i que aquests dies, potser no cal, però després de la festa major, bebeu molta, molta aigua. Moltes gràcies i bona festa major. Gràcies. De seguida el batlle li farà entrega d'un petit obsequi. És hora d'iniciar la proclamació del jovent que ens representarà aquest any. L'Hereu i la Pubilla 2023 ens faran un discurs per acomiadar-se d'aquesta experiència. Teresa i Cristian, quan vulgueu. Moranovencs i moranovenques, autoritats i familiars, benvinguts a l'acte de proclamació del nou pubillatge 2024 de Móra la Nova i en el que nosaltres ens acomiadem. Fa just un any ens trobàvem en el mateix lloc
recollint l'encàrrec de ser representants dels quintos del 2005, un any que se'ns ha fet curt, on hem conegut a fons les tradicions del nostre poble i en les que hi hem pogut participar activament. Però ara és hora de passar el relleu per deixar que altres gaudeixin del pubillatge tant com ho hem fet nosaltres. Aina, Júlia, Marta, Pau, Saül i Guillem, exprimiu al màxim aquesta experiència. Aprofiteu cada moment d'aquesta etapa i, sobretot, gaudiu al màxim d'aquesta festa major. Us assegurem que no en viureu cap d'igual. No volem deixar-nos de nombrar els nostres quintos. Gràcies per escollir-nos i donar-nos l'oportunitat de viure aquesta experiència. Així doncs, en aquest acte, donem per finalitzat el nostre pubillatge. Els vestits que portem quedaran tancats en els armaris de casa, uns vestits que hem portat amb orgull i dels que hem presumit a tot arreu on hem anat. En aquests vestits queden tots els nostres records i vivències. No ens ha quedat res per fer ni podíem esperar un pubillatge més agraït. Ja per finalitzar, un agraïment molt especial a totes les nostres famílies que ens han acompanyat i que han fet que aquest viatge fos un camí planer. Els que han fet possible que sempre anéssim com pinzells, però sobretot a les mames que ens han lligat les espardenyes tants cops com ha fet falta perquè no portéssim els cordills pels turmells. Ara sí, ens acomiadem, però sempre portarem el pubillatge guardat en un trosset del nostre cor. Bona festa major, visca Móra la Nova i visca Catalunya! L'any de Quintos sempre és un any especial pel jovent del nostre poble i esperem que l'hagueu pogut gaudir al màxim i que recordeu sempre amb estima els moments que heu pogut compartir amb tota la quinta. Des d'aquí volem demanar un fort aplaudiment per vosaltres, que volem fer extens a la resta de joves del 2005. Ja podem començar el pas de bandes de la pubilla Damiseles, Hereu i Fadrins 2023 als seus successors d'aquest 2024. Durant l'entrega se'ls obsequiarà amb un petit detall. Anirem cridant a l'escenari a pubilla Damiseles, Hereu i Fadrins 2024. Saül Figueroa Mañé, fadrí 2024. Li fa el relleu de la faixa al fadrí 2023, Oriol Figueras Soler. Alegría,
Marta Lleveria Franc, Damisela 2024. Li fa el relleu de la banda la Damisela 2023, Paula Rodríguez Gutiérrez. Guillem Rovira Pla, Fadrí 2024. Li fa el relleu de la faixa al Fadrí 2023, Pere Puell Grau. Júlia Linde Mañé, Damisela 2024. Li fa el relleu de la banda la Damisela 2023, Lídia Mulet Tonda. Martos Capdevila, Hereu 2024. Li fa el relleu de la faixa l'Hereu 2023, Cristian Llopis Anguera. Aina La Sala Anson, Pubilla 2024.
Li fa el relleu de la banda la pubilla 2023, Teresa descarrega la sala. Ara l'hereu i la pubilla entrants iniciaran el seu càrrec amb unes paraules. Bona tarda a tothom. Avui Pau i jo estem molt contents de poder iniciar la nostra etapa del pubillatge i per això volem agrair a tots els nostres companys per escollir-nos. Esteu segurs que portarem el nom de Mora la Nova i de la Quinta el 2006 amb molt orgull allà on anem. Moltes gràcies a tothom que fa possible les festes majors de Mora la Nova, que amb tantes ganes esperem durant tot l'any. Esperem que les gaudiu tant com ho farem nosaltres amb les famílies i amics. Bona festa major, visca Mora la Nova i visca Catalunya. En aquest moment solament queda agrair la tasca feta per la pubilla, les damiseles, l'hereu i els fadrins sortints, esperant que per a ells hagi resultat una experiència enriquidora i encoratjant els entrants a gaudir d'aquest any com a representants del nostre poble. Molta sort a tota la Quinta. En aquest punt posem fi a l'acte. Donem pas a la tradicional i sorollosa tronada que encetarà aquests dies de festa major. Aquest any, per circumstàncies del temps, tindrà lloc al Parc 26 d'octubre. Seguidament ens trobem a la plaça de l'Església, on tornarem a gaudir de l'actuació del Club Twirling i Banda de Tambors. També repartirà la punxadeta, no marxeu sense el vostre berenar. Us recordem que es començarà a servir un cop finalitzada l'actuació i serà acompanyada de la millor música amb Diverti Music. Per acabar la jornada, estem tots convidats a les 10:30 a ballar a la llar de jubilats amb el grup Banda Sonora i a la 1 a la 14a Festa Jove al Poliesportiu. Desitjar-vos molta xalera, que gaudiu dels actes i que passeu molt bona festa major. Thank you.
Teresa, sabem que has disfrutat molt aquest any del pubillatge i Aina, esperem que ho passis tan bé com ho va passar ella. Simplement això. Moltes gràcies. Bé, i ara anem per feina. Un any més ens retrobem en un dels actes més importants i especials per nosaltres, la inauguració de la Festa Major. Per la nostra entitat, ens omple d'orgull poder contribuir a la Festa Major en les nostres actuacions, actuacions que les amb les que resumim la feina que fem durant tot l'any i que han presentat les nostres atletes a les competicions. Darrere de cada actuació hi ha moltes hores de treball i sacrifici, però això també ens ha fet formar una gran família. Ells i elles porten el nom de Móra la Nova arreu on van i n'estem molt orgullosos. I això els hem de donar el seu reconeixement. Aquest any ha sigut un any molt especial pel Club de Twirling, perquè ja 5 de les nostres atletes van ser seleccionades per participar en un campionat d'Europa en EBTA i en la Copa d'Europa IBTF. Un es va celebrar a Eindhoven, als Països Baixos, i l'altre a Poret, a Croàcia. Elles són la Iona Prats, la Martina Ramos, la Elia Florença, la Roa Mirabete i la Teresa Descarrega, que des d'aquí volem felicitar-les per l'esforç i els resultats que van obtenir. Molts dies de treball, moltes hores, i per això els demano un fort aplaudiment per elles. També un agraïment als nois i noies de la banda de Móra la Nova. Ells no ens fallen mai. Sense ells, la nostra entitat no seria la que és. Són els que ens fiquen la música, el pas i l'acompanyament, la serietat i el saber fer. Agrair-los a tots l'esforç que han fet per poder assistir a aquest acte tan important per nosaltres. I molt especialment als amics de la Ràpita, al Gavi, a l'Olga, a l'Andrea i a l'Alba, membres de la banda de tambors de la Ràpita, que un any més han volgut formar part de la nostra Festa Major. Bé, segueixo amb els agraïments. També un agraïment molt especial a tots els pares i mares que ens acompanyen, a tots els comerços i els particulars que ens han donat suport i a tots els que ens empenyen a seguir endavant. I també un agraïment, i aquest sí que és un reconeixement molt especial, a la Montse, a la Sandra, a la Mariona, a l'Adriana, a l'Aida i a la Teresa, per les seues hores de treball i dedicació completament altruista, per la seva estima a les nostres nenes i perquè sense elles això no seria possible. Un fort aplaudiment per elles. I bé, i ara ja comencem la nostra actuació. Com cada any farem un petit resum de tota la temporada, les actuacions les hem adaptat per poder fer-les al carrer, per lo cal que tingueu en compte la dificultat de realitzar-les i l'esforç que fan perquè quedin ben lluïdes. Teniu en compte que doncs, bueno, la llum no és la més adequada, fa una miqueta de vent, no farem tota la dificultat, però segur que elles ho faran superbé i esperem que a vosaltres també us agradi molt. I comencem. Comencem per la Xènia. Xènia preparada. Veureu que tenim nenes de tots els pobles, de la Ribera i del Priorat. La Xènia és de Tivissa. Un fort aplaudiment per ella.
molt bé, la Emma de Mora, la Montse... L'Aroba queda classificada en segon lloc en la Copa d'Europa d'IBTF a Poreč, Croàcia. Farà 15 dies, 3 setmanes. Un fort aplaudiment per elles. Thank you.
Molt bé, Elia. Molt bé. Música? Everybody wants to be a cat, 'cause a cat's the only cat when rules are intact. Everybody's picking up on the feline beat, 'cause everything else is obsolete. The mayor will swear when in opposition has milk to sip. If it hasn't been tried, why suggest you provide your own catnip? Two furry friends may be a hat, but everybody wants to be a cat. A swagger with a horn makes you wish that you were born. Everybody wants to be a cat. Everybody, everybody, everybody wants to be a cat. Everybody wants. Everybody wants to be a cat. Molt bé, Iona, 8 anys. Molt bé, un fort aplaudiment per ella. Seguim amb los dans? Sí? A la dansa? Martina? Martina de Mora la Nova. Com podeu veure, cada una porta el seu mallot, diferents, moinos, mallots curts, mallots llargs. Preparada? Música. You got the invitation, you got the right address. You need the medication, the answer's always yes. A little chance of honor could be the one you've waited for. Just squeeze a bit more. One in the crowd could be the one you need to know. The one to find and lift you on the road. Someone in the crowd will take you where you want to go. If you're the someone ready to be through the storm. Molt bé, Martina, un fort aplaudiment per ella. I ara, Olivia, preparada? Olivia de Ginestà. Un fort aplaudiment. Hello. Thank you.
Molt bé, Olivia. I ara, a veure... L'Aroa, amb Eva Naró. Tornem a començar. Aroa preparada. Música. È arrivata la notte, noi siamo vicini. Siamo due territori che hanno perso i confini. Ero sulla tua pelle, mi abbandono al presente. E mi piace così. Poi mi accenni un sorriso, non interpreto amore, non so bene cos'è. Ma non voglio mentirti, puoi fidarti di me. Non esiste inganno, non c'è più timidezza, non esiste paura, non esiste niente in questo momento, tutto quello che c'è. Sia giurarsi in eterno per lasciarsi appassire quando arriva l'inverno. Sarà ricordarci con degli occhi diversi che la pazienza e il calore non li abbiamo mai persi. Non interpreto amore, ma lo vivo con te. Non esiste giudizio, non esiste la gente, non esiste il mondo, non esiste niente. Molt bonic. Un fort aplaudiment per ella. Molt bé, Aroa. Sembla fàcil, eh? Quan surt aquí, des de la cadira o des que estem drets, sembla molt fàcil. Però són moltes hores d'entrenament. I ara, me sembla que ja acabem, però s'estan canviant. Si ens doneu un... 30 segons? Ah, ja està. Ah. Que no és bé. Sí? I ara canviarem de modalitat. Faran un duet de dansa que, bueno, que aquí no surten les dues superheroïnes, la Martina i l'Èlia. Un fort aplaudiment per elles. Ja veureu que xulo. Veureu que cada una porta la seva lletra bordada, no? Com dos superheroïnes que parlàvem. Preparades, noies? Música. Thank you.
Molt bé, noies. Un fort aplaudiment per elles. Molt bé. I abans d'acabar, totes les components del grup, sisplau, fiqueu-se dretes. Totes, entrenadores. Filles de les entrenadores. Bueno, i en això volem donar per finalitzada la nostra actuació. Aquí teniu la representació tant de les grans com de les més petites, com les futures twirlers de Móra la Nova, les seves entrenadores. Esperem que us hagi agradat, esperem animar la gent a que, si algú vol provar, nosaltres estaríem molt contents de rebre's. I no res, simplement, noies, esperem que l'any que ve ens puguem retrobar aquí una altra vegada. I si som més, millor. Bona festa major a tothom. Banda de trompetes, tambors i majorets, podem vindre, sisplau, cap aquí. Gràcies.